Genial, ¿no? A ver, yo esto te iba a decir que estas próximas 2 semanas tocan aquí en Murcia y me voy a Roma. Así que a Roma particular. Sí, ya puede ser Roma. A ver, actualmente para mí es como poder vivir en una casa. Porque yo he vivido años en Roma. Claro. He vivido 2 años en Roma y ya. Hostia. Acaba de tocar el mar. Son de los nervios. Esto es de los nervios. Pues mira, si digo la verdad, soy muy discreta. Ya, pues eso es más de salud. Sí, porque ya Éramos una cena de salud, son veladas informáticas en salones particulares. Y claro, así yo hablo ya de mi trabajo. Es varios proyectos de fotografía y luego línea mucho. Sí. Aquí seria com i com que de com hem arribat fins aquí. Espacio abierto. És arribar a aquest Espacio abierto. Sempre les pràctiques que imagines és A ver, escrito la Biblia. He escrito la Biblia. Always alternative words. This is Perdone. Hay una señorita que observa con mucha atención. A ver. Sí, con las remaches, ¿no? Això, per exemple, Yo no sé si me tenía Espera, voy a hacer la última pisada y faig una pisadeta és important, no? És important pisar, no? Els nervis em poden. sí, mira, moltes coses. Mira, això és una mica la info de... Ah, bé. I vaja, no sé si... Tota la idea global
Això seria una mica part de agafar idees a partir de trobar formes i cada dia no i vaja, jo el que convido una mica la gent és que reinterpreti i escrigui noms dels quadres que ells veuen, no? I vaja, això és aquí, però online ara el que estem fent és, tota la idea és que la gent des d'internet ho pugui fer, perquè a la web hi ha pràcticament unes 200 obres entre vinyetes i dibuixos que hi ha aquí. Exacte. I vaja, tot el que són la part de diàlegs, com la d'avui, que havia recitat a partir del que transmeti l'obra que veu. I un espai de música, i aquesta és una gran plantejada. La resta de músics que vagin vinguent buscaran una nova pintura. Seria com una manera d'explicar que les coses no Potser no sé qui que sí té per sensacions, Aviam. No, pots omplir una mica, per favor. Per favor. No, ara no, ara Sembla la Glòria, aquí em pico, aquí mateix, molt bé, ja m'estic veient a la càmera. No lo dejamos con música o sin música. Hola, buenas tardes. No, mai he recitat en públic així. No, a veure què va. Està streaming. Estem en streaming. Bueno, la cosa és que estarà gravat en YouTube i així tenim el document, que és el més important de tot el procés. Clar. Ho grava directament a YouTube. A veure. Cojones de Dios. Pues sí, cuando quiera el señor quito la música y yo faré un premio parlament. Ay, Dios. Qué nervios. Ara no, ara ja no. Oye, Jordi, yo estoy esperando la llamada de Miguel. ¿Sí? Pero cuando, ahora aquí son 10 minutos. soy mi hermana. 10 minutos no más. 10 minutos, soy esto tasas pálidas, hombre. Que va. A ver,
David, no Bueno. o sea, él es de Londres, es la ciudad donde vivimos nosotros. En realidad no se menos. Cuyos. Bueno, viene como sea, como leer. Vale, no hay problema, no, a ver, pero si yo vale. Te digo por si acaso me veías dando el Que va, no, a ver, son pocas cosas y bueno, ahora contaré un sí de dirá unas pocas palabras y enseguida manos a la obra. Exacte, va. Sí. Vinga. Venga, va tipo. Pues nada. Sí, com vulgueu. Mira, Sí, tenim la possibilitat de moure la càmera alegrement, no hi ha... Ah, perdón. si gritáis y hacéis gentío, mejor lo hacéis. Sí, ¿no? Qué bonito. Ah, porque la parte. Qué bonito. Además, a mí me gusta mucho que se Carmen, porque ahora Carmen ya no es Carmen, ya es Carmen más uno. Ya les olvida. De por vida, ¿no? Esperemos que pase la crisis y se independice. Esperemos eso. Espera, voy a comer una patatope. Me gustan las patatope. Volvemos. Qué magos que sois, somos hielos. Bueno, no acaba. Vols que diguem? Estàs bé? No, és superbé. Estic acostumat a les barres, saps, el tabulet? Yo les gente. Pues molt bé. Pues bé, muchas gracias por venir a todos Y a todas. y vaya, damos un poco por inaugurado la sección de la exposición Diálogos, que es la que un artista, en este caso el gran Jordi Corominas y Julián, pues vendrá a reinterpretar lo que está aquí. No, a ver, en mi caso, francamente, hay una historia detrás, obviamente, ¿no? Yo conozco a Nil desde que era chiquitín y yo lo que contaba antes, era muy pequeño yo también, pero claro, cuando tienes una diferencia de edad de 8 años, cuando te conoces, yo tenía, pues, no sé, 10, yo tenía 2, es más difícil relacionarse. Pero fue pasando el tiempo, yo empecé a escribir cosillas, se ilustró estas cosillas. Y bueno, es eso que te vas siguiendo y vas viendo lo que haces y te alegra ver cómo progresa una persona a ver una persona que por otra parte yo sabía que iba a progresar. O sea, no es nada que me haya sorprendido. Esperaba que Nil llegara a los puntos donde está llegando y creo que nosotros también tenemos una voluntad muy fuerte de funcionar artes. Nos gusta pensar que, pues a ver, si él está en artes plásticas, no solo la cosa se va a limitar a eso, hay la posibilidad de mezclarlas. Y yo en poesía, pues quien me conoce ya sabe que lo que hago es que a partir de la poesía mezclo música, imágenes, a ver, ¿qué más mezclo? Pues teatro, y recitación en directo, en el proyecto Luz Poesía. Y cuando me propuso venir aquí, que esta es la gracia de toda la historia, sentarme 2 horas en ese punto e intentar escribir un texto que se centrara en mis estímulos o en los estímulos que me daba la exposición, pues acepté ipso facto. Además, esta tarde hemos tenido mucha suerte porque yo tenía que venir a las 5 y él me dice, ven mejor a las 6. Entonces llego a venir aquí a las 5 y bueno, pues estaría leyendo la Biblia en verso directamente, ¿no? Con lo cual, ahora la cosa ya será más tranquila y lo que sale intenta reflejar mi visión de lo que él ha escrito. Además es muy gracioso porque mientras yo escribía, Nil me decía cosas, pasaba gente por la calle, yo iba viendo mensajes del móvil, tenía mil pensamientos en la cabeza y bueno, todo esto está plasmado aquí. Luego, aparte del vídeo, lo más interesante es que el documento, que está escrito a mano, obviamente, tiene no datada, no, tiene marcada la hora del momento en que se escribió. De este modo mostramos el progreso, la evolución del texto. Esto luego, a ver si lo puedo dar a Nil, lo va a escanear, no sabemos qué va a pasar, pero queda como documento de todos estos diálogos. Y bueno, yo ya me voy a poner a leer
es algo muy extraño porque normalmente escribo en el ordenador los versos, los pienso a mano y los escribo en el ordenador porque me va mejor para cuadrar su estructura y su forma y todo, y aquí he escrito a mano, y entonces le decía yo a José Luis que es un poco un experimento de poesía-prosa. Es poesía-prosa, con lo cual pues no voy a recitar como si recitara un poema, no sé cómo lo voy a recitar. Es algo que vamos a descubrir en un momento, yo también. Me voy a beber un trago de vino para ahora minutos publicitarios, todo del Barça, no. Voy a empezar. No tiene título, obviamente. Bueno, tiene el título que Neil le ha dado a la exposición, que es Origen y Creación. Y dice así: obsesionado con el espacio, conozco la desazón de su lógica, carente de linealidad, pese a alfa y omega, abecedario del paso conectado en mudos abrazos, pozo creativo, anclado a una rutina desaprovechada en la repetición de prohibir lo nuevo en lo eterno, plasmado en tu día a día, cansado de tu propia matemática. Abrir los ojos como laberinto sagrado, ver el cerebro como bucle catalizador de un más allá terrenal. Em poso el cinturó y aleshores los vocablos son ondas sonoras esparcidas en el cielo. Quisiera dominar lo simultáneo del habla, quisiera robar el enjambre de conversaciones planetarias, pero solo sueño con el imposible de una totalidad inasible. Ayer, Franco se apareció a medianoche, vestía de mujer con una peluca naranja. Más tarde, Jan me susurró un poliedro al oído. La elegancia es renunciar a lo anodino y fundir las charcas, hundir la mano en el barro, bautizar tu aurora en la maraña del concepto y sanar la herida que nunca se cerró. Tornarà a obrir-se, no et preocupis, sempre et perseguirà l'espiral. El cap no para, menysprea els mentiders. El caos es un orden que flota maldito por incomprensión. Te quemas ufano, posando para la foto. A tu alrededor, la materia es una viuda. Deseas ser fornicada. Han sedado el ansia, tumbada en la niebla del miedo que atenaza tus gafas. Recomiendo circular ciegos. Los lazarillos son como perros de cerámica. Patética estética que nada en un mar ahogado de desdicha. Demasiado dicharachera. Aquí cuando paro es que yo mismo me he puesto partes, pero ha sido muy gracioso porque cada parte ponía 1, 2, 3 y me he equivocado de otras, y entonces empieza con 3, 4, 5. Así queda todo más analítico, ¿no? A ver, parte 2, entonces. En los últimos tiempos me obsesioné con la arquitectura que me rodea. Vislumbré en la piedra antigua la fuerza de aturdirme. Je me promà en cel, sputandomi addosso, perché ogni secondo è un'alba carica di sentimenti. Desvío la brújula en pócimas ágrafas, masturbo el vacío, policromándolo de estímulos que devienen terapias, curtidas en la insistencia de anhelar un aforo de protesta, mueca encadenada, serena algarabía donde el blanco está concebido como si residiera en el friso de Beethoven. ¿Me entiendes? Mira el muro, mastica el arte, liberté, egalité, Beyoncé. Dijera el ofrecimiento egipcio, Maná, donde la filosofía se casa contigo en la apuesta de destrozar sofás. Taraná, Jabara, Azucac. Els fa aquí són els millors. Falta energía, Madrid. Contemplo un vertedero de baterías celulares. Los guardianes sonríen. Han soltado las amarras de tu estupidez. Yo, en la orilla, me desnudo para aplastar la indiferencia. Al otro lado, suben dedos gordos. Autómatas con cara de oveja. Amantes de terminologías freudianas que ignoran. Ego sum lux mundi, dicen. Y la historia pasa en un aire que no palpa tu tumba. El río que observas es un proceso donde fluir no es baldío ni utópico. Está al alcance de la mayoría que deposita piedras verticales, contenta de tapiar horizonte, bestia transmutando a la vera de tu respiro. Pausa. Esto es arqueología del presente. Bicicleta estática de ideas, religión, como travesía con agujas compinchadas entre pantojos visibles
mediante llaves de calle y melodías de tu conciencia. Cada cruce de piernas es una medalla de oro. Debemos escarbar las grietas de la geografía. Los mapas no son para los exámenes. Olvídate de Europa. Articula la balanza de la comprensión. Sé fiel al contoneo de la deriva. Derrama fronteras en el cementerio y aplica un pasaporte expedido en cada neurona y las reflexiones que copan tu sinapsis. Fábula real de 24 horas donde los cables disparan personas, recuerdos, placeres y cancelaciones de una selección natural desvanecida en la suela de los zapatos. Máquina cautiva, madera, salapalpa. Y una incontinencia que vende mal en el parquet. Los trajes serán harapos si enchufas el arado y manchas la carne en la raíz de la infancia. De las ruinas paleocristianas, del inconsciente sellado en la rueda, despegamos el cuerpo diviniendo génesis, abarcando desechos, remontando vetos tardoantiguos, hasta encumbrar ritos chamánicos cocinados en otra despensa que exiliaron en el suburbio. Veo gansos en el parque, carnavales politeístas, arpas paganas, vuelo helénico en el suelo. Amén. Amén siempre. Ausente de asfalto. Ensuciarse, disociarse, enamorarse de la esencia. Creo en borracheras taumatúrgicas de naturaleza. El picnic queda en el Museo de Orsay. Por favor, acepta que un requiem es un certificado natalicio. La copa jamás liquida el residuo. Lo mesa i acarona els cabells, la sorra, les fulles i les branques, que són incansables. La sfida non è una consolazione, serve a maîtriser les champs pour comprendre l'avenir et le présent. Winning advertising shows cry about advertising and match we advertising. Wait, do one Musulman, a magic Christian. Sombreros de la Rambla, lápices de carpintero, mañas aragonesas, sarcasmos congénitos, experts, galas televisivas, volcanes indonesios, 900 sin verano, canarios epilépticos, platas hierbas y agricultores que son orfebres ensordecidos. La culpa es de la carretera. Tinta espuria, disonante en su rectitud, monotonía unidireccional, cantinela homologada que es eco de la caverna donde instala al colectivo. Amén. Aliaremos nuestra audacia a una empresa de demoliciones. Pedimos surcos por Navidad, cráteres para congelar la inopia. Ya trazamos la cartografía. Entendemos el proceso con la pausa rápida del análisis. Hemos entrenado como asesinos de la luz mediocre, pactando con las vestales, un testamento que no está escrito porque no cejaremos en nuestro empeño de fundar vestigios que eran supermercados, donde la ilusión era pasar por caja. La diáspora será la regeneración de partículas que nunca se fueron. La valla expiró cuando la encrucijada miró al aprecio del detalle y una solidez llamó a la puerta. Cartera de la risa, mosaico de una partitura que nunca abandonará el estrado. Y ahora aquí, última parte, más cortita, porque estaba yo pensando cómo acabar. Y de repente Neil se acercó y de repente apareció José Luis. Y vi que eran las 19:43 y dije, quedan 15 minutos, no puede ser. Y entonces dije, tenemos que acabar esto en gloria. Y la parte 9, que no es la 9, porque está todo desordenado, dice así. Si vivimos en Checoslovaquia, te haré feliz. En 1909 intuí el abismo y devoré la multiplicidad. Los adioses son falacias de control. Vuelve, corda invisible. La cárcel siempre es imaginaria. ¿No te has dado cuenta que el registro, y aquí termina, solo atiende el retorno de la conquista? Gracias. Y esto ha salido de la media. Está marcado. Quiero dar dos observaciones. Por favor. La primera es, La no primera. se ha dado cuenta, incidencia, y le gana no de
No, hegeliana, lo he dicho. Es de Vietnam. ¿Sí? ¿Tú crees? Es Gil de Vietnam. No te has dado cuenta. ¿Tú te has dado cuenta? Ahí está. Y la otra que me ha encantado. ¿Qué es eso de ponerle un pasaporte a cada cosa esa que te maquinará? Claro, claro, la idea, a ver, la idea viene. Es impresionante. La idea que acabo de decir. A ver. Bueno, no, pero la nueva interpretación... No, però Gil el que està fent aquí és teixir la idea que al cap i a la fi el ment de cada persona, no? El ment que ho he interpretat així i sobretot en el dia a dia, quan tu vas practicant coses i tot, malauradament ens anem ficant moltes fronteres i això ens impedeix poder justament mirar el camí com ha fet ell, amb aquesta discontinuïtat. Per què? Perquè això és el que deia jo de l'autopista, no? El camí mai és una línia recta. Clar, mai és una línia recta, o sigui, tu el dia a dia vas mutant, de fet, no? Si per això hi ha un moment que parla dels records, de pum. I a mi hi ha una cosa que m'agrada molt quan pensem en les 24 hores, que és al llarg de les 24 hores del dia segurament pensem en més persones de les que ens podem imaginar, sense anar més lluny. Com que pensem en tantes persones, al mateix temps també pensem, crec jo, en tots els conceptes que hi ha ficat aquí. El que passa que, també ho diu, aquests conceptes són eterns, porten tota la vida, però a la gent sembla que li faci por fer el mapa que tu has fet. Més general, no? D'una manera com més unitària. Sí, no, perquè la gent acaba generant una espècie de rutina del seu propi pensament. Sí, Però necessita crear aquests mapes. La vida humana és curta, no? Sí. I ho relacionem tot amb la temporalitat que tenim nosaltres. Això és una visió una mica més general del que som tots, no? Ens fem petits, o sigui, no neix tot des de l'ésser humà, sinó que estem dintre d'aquesta... No, però per això hi ha un moment on parlo molt dels homes, però després ja parlo de la matèria, no? Però hi ha la cosa de... A veure, a mi això, o sigui, la idea em sembla profundament inconformista, perquè té la voluntat d'intentar entendre, malgrat tu saps que és impossible, el conjunt. Ja, sí. Perquè el conjunt és impossible de gastar-ho tot, no? No el pots forçar mai sencer. Només com a paraula, no? Exacte, llavors a mi m'ha passat el mateix, però clar, com que no podia captar tot el que passava aquí, el que he acabat fent és reflexionar sobre el fet de com les persones realment se'ls escapa molt la possibilitat de, que ara em surt una rima horrible, però la possibilitat de la totalitat. Clar, a veure, tu la pots fer aquí perquè tens un espai on no captar-la i a part va girant, no? Gira la roda, en certa manera, però clar, molta gent, exacte, quan va caminant, fa així, tot recte. I aquí, en canvi, ell quan ha entrat ho ha vist, ràpidament. I jo? Sí, tu, perquè tu ets molt ràpid i ja li he dit, clar, ell sempre dius com és... Ja n'acabaria comprometre. Clar, no, però les connexions que fas tu i com vas caminant, malgrat que estàs caminant i que mai és una línia recta. A mi no m'importa, he fet una reflexió. Sí, però m'ha agradat la reflexió, m'ha agradat i crec que és justa. Llavors, bueno, en aquest cas, el més interessant de l'experiment, o sigui, el més interessant de l'experiment és el que deia al principi, no? A mi, de fet, és la cosa aquesta. Avui m'interessava molt, encara que haguéssim estat tu i jo sols, jugar a la lliure interpretació. A la lliure interpretació i el fet que tu tens un temps concret per captar les coses, però a vegades és que no necessitem 2 mesos. No, exacte. És posar-s'hi i fer. Perquè et surt més pur. Et surt més pur, no? Llavors jo anava pensant i anava veient, i veia les paraules, però al mateix temps em donava la sensació de, com que estic molt obsessionat amb l'espai, i amb les converses i tot, que aquí en realitat també estàs parlant molt d'espai, però perquè som éssers humans que vivim en un espai. Sí. Llavors l'espai ens determina i jo com que m'agrada molt passejar, doncs amunt i avall, i tot això que tu fiques aquí com a metàfora de món, en certa manera, doncs tu ho trobes mentre vas passejant. El que passa que la gent quan va passejant fa diverses coses incorrectes, o sigui, primer va massa de pressa, mai mira cap amunt, i no es para escoltar les converses dels altres. I com que va tan ràpid, tampoc es para a pensar tot el que està veient, no? I llavors doncs, jo crec que tenia sentit, com a complement del que tu has fet, més o menys, aturar-se i girar. Girar, exacte, mirar i pensar un text, no? Ja sigui un moment que estic veient aquí que diu cada cruce de piernas és una medalla de oro.
Això després que reben, clar, jo com a home, em fixo molt. Però sí que és veritat, és la cosa, tu vas caminant i a vegades és això, vas veient, no era tant el cruce de piernas, sinó les mateixes piernas. Cada una d'elles és diferent. Però clar, com que cada una d'elles és diferent, cada una d'elles també és or, perquè et permet entendre dins una cosa que és igual la diversitat, no? I la gent identifica molt que tot és igual. Llavors hem d'entendre que potser dins de les coses igual tot és divers, no? Saps? Jo crec que tu has anat una mica per aquí. Exacte, és una mica la idea. Clar, llavors, no sé, dic que vinga, puc, i per això surt la geografia també, no? La cosa de no entendre la geografia, la carretera, tu després clar m'anaves parlant del camp i això d'on vens. Llavors justament també em donava idees i bueno, ha sortit això que queda aquí, ara d'aquí 5 minuts m'enterrarem sota terra, perquè ho rescatin a l'any 2154. I veiem què passa amb l'experiment. No, però a veure, de fet és això. Ara quina és la propera diàleg? El proper diàleg és el dia 27, aquí a la mateixa galeria, a les 7:30, 7:30, i vindrà un noi que és pintor i vindrà a reinterpretar també les parets i les formes a partir dels petits detalls que a ell li sembla que són paisatges o que són aquestes persones que ell normalment busca. No? Ell sosté que el millor pintor de tots és el temps. Llavors, a partir del desgast mediambiental, busca aquests paisatges, no? Les parets. Però això és una cosa que ja feien els comandants. Les esquerdes. Exacte. Busca la intenció, no? Dintre de la pròpia naturalesa. Però és una mica la idea de l'art, és tindre... Es que ho feien aquí, els romans, sí? Els xamans. Els xamans hi havia els qui treballaven a partir dels fets del dia a dia i hi havia d'altres que treien, sobretot les històries, a partir de les esquerdes, que les pròpies lletres de les parets ja els hi deien per on havien d'anar. Això, quan tu fas escultura, per exemple, si agafes un bloc de marbre, no pots fer el que et doni la gana, has de seguir la veta, no? O la fusta passa el mateix. I una mica relacionant, anant veient que diferents conceptes, si ho unifiques amb altres idees, funciona. Els mateixos japonesos, quan tallen la carn, miren la veta perquè tingui més bon gust. I si ho fas, és veritat, té més bon gust. Si al final no és anar fent el mateix, sinó és anar detectant què és el que es pot per una cosa i què és el que... O sigui, l'abella i la flor no són iguals, però una sense l'altra no poden viure, no? I les dues mateixes es creen o s'han fet a si mateixes per l'altra, no? I vaja, una mica aquesta simbiosi amb tot i que tot es va refent, no d'una manera unitària, sinó que tenen molt a veure amb mils de factors. Això penso que és la gran trampa de les revistes de les valles. Però hi havia la cooperativa. No, hi havia abans el del paganisme. Sí. I la gran trampa de l'humà, quin és? Enganyar-se, no? Tens la simbiosi de l'abella, de la reproducció, llibertat, i de l'humà, quin és? Ell mateix. No en té. L'ésser humà és... Sí que en té, tu creus que en té? Jo penso que no, que l'única cosa que fa és intentar buscar-se a si mateix dintre d'aquest món. Però el que fa és enganyar-se. En comptes de ser molt més realista i buscar formes molt més orgàniques. És més intrínsec el que jo et dic, és més rudimentari, és més principi. No, però el que diu ell també és cert. És que no ho farà, estic dient que no. Veig que no contesta el que Home, la gran trampa de la vida de l'home, saps quina és? Penso que no em passaré. Però es diu, el rebustet que ens dona en aquell moment. La idea, la sensació. Si no fos així, l'estímul d'aquest... Si no fos així, doncs potser tindria 8 amics i 2 amigues, o 8 amigues i 2 amics. Sí, el fet... Perquè si no, per què s'anava a suportar i a buscar-se? Això és cert, la felicitat no està just en el punt abans de tindre la cosa.
Sí, no és quan ho tens, o ja el tal. Quan vas a donar pel primer petó una noia. Abans de donar tal, No, perquè això és la gran trampa dels humans. Si no existís això, la humanitat, els homes, s'acabarien, s'extinguirien. Bueno, sempre estem buscant alguna cosa. Sí. Home, sempre hi ha l'emoció, no? Pare. Però és veritat, si anéssim al que necessitem i punt, no? Però ens faria menys humans, potser, no? Ens faria més animals. Sé que es pot divagar sobre el tema, però jo solament hi veig una pregunta. Ell agafa molt la cosa de, per això com deies tu, el paganisme, els pagans creien en un déu, però aquest déu, aquest déu era un perquè era el tot. Exacte. D'alguna manera, no? Era el tot, però el tot es composava de molts elements que acabaven configurant aquest un. No? Des de la natura, no? Sí. Al final de l'antiguitat, el déu dels pagans era el sol. Per què? Perquè el sol és el que possibilita tot. Però llavors hi ha vegades perquè hi havia Mercuri, perquè hi havia Mar, per què? Doncs perquè cadascun tenia una funció que acabava configurant un tot, no? I clar, llavors hem d'entendre aquestes parts d'aquest tot, no? Que és molt... Hi ha alguns homes que van dir al final de l'antiguitat. Sí, al final de l'antiguitat. No sé per què és capaz. És el segle IV. No, és quan No, és quan, a veure, és com Constantí fa oficial el cristianisme, els pagans estan veient que el món estava en un malestar molt fort perquè arribaven els bàrbars i envaïen, i llavors és quan comencen a construir-se les muralles, i llavors un món que havia sigut molt ample comença a tancar-se, precisament per les muralles, i l'home s'interioritza. El que anteriorment era fàcil entendre mitjançant al·legories, que eren els déus, ja és massa complex. Llavors què passa? Busquen un sol Déu. I els cristians tenen a Déu i els pagans tenen el sol. Però clar, el sol il·lumina tot. Il·lumina tot, a partir d'una cosa es crea el tot, no? Però clar, tota la mescla dels petits elements són els que donen la totalitat, no? Llavors, Clar, hi ha uns cristians que diuen el sol il·lumina tot. Però qui va fer el sol? Déu! Bueno, això és el que no... Sí o no? Bueno, sí que és una religió, es pot perdre. Les ganes de fer alguna cosa. Escrivint no podem captar mai tota la totalitat. Pues, bueno, jo doncs per finalitzar... Sí, està. Com fem amb el... Sí, amb el poble. Us demanaria una cosa. Sí? Sí, no, ho fa. Des de la galeria, és si us voleu fer socis de la galeria. Donat que per consumir aquí i una mica per anar a veure tota la info de tots els exposicions.